de dreta 7 i obrir-se. Seguit de dreta 7, curta, sacrificar, per esquerra 7, poc curta. Per dreta 8, curta, per esquerra 8, curta. Per dreta 8, més curta, sacrificar 20, esquerra 7, 50. Dreta 5, poc llarga. Per esquerra 8, per fora. Per esquerra 7, 50. Pots carregar el gas. 7, 50, gates. Aquesta dreta. Sobre 9, final queda frenant, per dreta 5. Fondo, atenció, dreta 2, dreta 2, per esquerra 10, curta i sacrificar, 10, curta i sacrificar, per dreta 7, sacrificar, per esquerra 6, poc llarga, per esquerra 9, poc curta i sacrificar, 9, poc curta i sacrificar, seguit de dreta 7, més poc llarga i sacrificar, per esquerra 8, per fora, seguit a esquerra 8, poc llarga, 100, 8, poc llarga, no, hockey, no, scoop. Molt bé. Rasant amb esquerra 10, rasant amb esquerra 10, 200. Patina, per d'hora, esquerra 8, sobre 70, zona ràpida.
D'hora, esquerra, dreta, 10, mica llarga. Per d'hora, esquerra, 10, curta, 100. Frenar per esquerra, 6, queda't frenant. Per dreta, 3, no, no. 3, no, no. Per esquerra, 6, llarga, final, queda't frenant. Per dreta, 4, no, no, sumpet.